alguns casos, els 100 km per hora van deixar aquest panorama. Arbres caiguts, pals de corrent pel terra i fulles i brossa escampada pels carrers. Això és el que es van trobar molts cardedeuencs al despertar-se. Els desperfectes es van solucionar abans del migdia gràcies al personal de la brigada municipal, els voluntaris de Protecció Civil de Cardedeu, dos camions de bombers i diversos operaris d'Elèctrica Fortuny i FEC Centesa. Els barris més afectats han estat els Dominics i els Pinatons. Molts carrers van estar tallats, com per exemple la carretera 11 de setembre, la carretera de Cànoves, l'avinguda Rei en Jaume, el carrer Pau Casals i l'avinguda Eduard Corbella.